Lluís, ara estic a dintre del teu curs per explicar-te com pots recuperar un dels fitxers que has penjat i tens el teu model. Te'n vas al mòdul d'administració i cliques sobre la carpeta fitxers. Sobre el teu directori i a les carpetes del directori obres aquella que t'interessi. Per exemple, transistor. Clicant a sobre d'ella, se t'obriria el transistor i únicament hauries de desar-la, copiar-la, etc. en el teu ordinador, al PEN o allà on vulguis. Gràcies.